Con Mágica Manuel de Falla. L'any 1994 es va inaugurar al barri de Canyelles el Parc de Josep Maria Serra Martí, un espai dedicat a qui va ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona i un dels impulsors dels Jocs Olímpics de 1992. Obra de Cinto Hom i Carles Casamor, el parc és un exemple d'urbanisme reparador, ja que va millorar la qualitat de vida del barri. Entre els elements monumentals que va incorporar l'espai, destaca la font màgica dedicada a Manuel de Falla, una font dissenyada per Pedro Barragán, en la qual, gràcies als programes i circuits, l'aigua balla al ritme de la música. Una gran plataforma rectangular dins d'un llac i una peça longitudinal a la part superior, que s'eleva gairebé 20 metres, formen la font màgica. L'aigua cau des d'aquí en cascada, es projecta des dels sortidors i es vaporitza sota les grans pedres que hi ha en un lateral del llac. L'espectacle es pot controlar des d'un tauler de control, però també es pot programar perquè s'encengui i s'apagui sola a hores preestablertes i s'escullin aleatòriament les cançons. Aquesta font cibernètica, que expulsa l'aigua a un ritme de 300 litres per segon, combina figures d'aigua i llums, depenent dels tons de les cançons. Els aguts, greus i mitjans s'associen amb els colors i alçària d'aigua. L'any 2014, la font va actualitzar-se amb tecnologia LED. L'estrena del nou sistema es va fer durant la Festa Major de Nou Barris.